Molt millor. Rafael Alberti, l'autor de A Galopar, va viure a l'exili tot el franquisme i no va poder tornar a Espanya fins l'any 1977. És a dir, Alberti va ser el que avui anomenem un refugiat. Avui la guerra no és a Espanya, avui la guerra és a Síria, però les causes que la provoquen no en són alienes del tot. Els nostres governs, els dels països occidentals, també tenen una responsabilitat en l'origen i en el desenvolupament de les guerres i les desigualtats creixents entre països, provocades per un sistema econòmic que fa els rics més rics i els pobres més pobres, són l'origen de les noves migracions. Les ONGs, col·lectius i entitats com Stop Mare Mortum fa temps que ho denuncien i que ho fan visible amb totes les seves mobilitzacions. Amb tots vosaltres, Toni Borrell, portaveu de Stop Mare Mortum. Bona nit. Els milions de persones que han de deixar casa seva arreu del món ho fan forçades per causes diverses. N'hi ha que pateixen diferents motius de discriminació. Algunes fugen de conflictes alimentats per la lucrativa indústria de la guerra i pels interessos de les grans potències. D'altres són obligats a marxar per l'empobriment dels seus països, per polítiques comercials depredadores i per empreses transnacionals que roben el peix, buiden les mines i sembren de misèria i la fam. Vivim en un món globalitzat i no podem creure que l'únic que no es globalitzi siguin les conseqüències de les nostres accions. Assumim-ne la nostra corresponsabilitat. Avui no som aquí per demanar-vos concessions a vosaltres, els governs. Som aquí per exigir-vos el compliment de les vostres obligacions. Garantir el dret a l'asil i el dret a la lliure circulació. El que tenim a la porta d'Europa no és una crisi de refugiats, sinó la incompetència de la vostra responsabilitat política. Sou una Europa i un estat espanyol que assassineu, deixant ofegar milers de persones a la Mediterrània cada any. Ho feu amb unes polítiques d'immigració homicides que utilitzeu en contra d'elles com a polítiques de seguretat i de repressió. Però per més que els arrabasseu els drets i les menyspreeu, no aconseguireu deshumanitzar-les, ni esgarrapar-les ni una sola engruna de dignitat, ni un sol bri de ganes de viure. En lloc d'aplicar les vies legals i segures que existeixen i les que es poden trobar de nou, incentiveu el negoci del tràfic de persones. Signeu acords il·legítims d'expulsió amb governs autoritaris subcontractats. Regategeu vides humanes en un sistema de quotes mesquí que desuniversalitza els drets i els mercantilitza. I ni tan sols així sou capaços de complir aquestes quotes. Sou tan covards que us amagueu darrere unes prioritats polítiques basant-vos en una suposada manca de recursos econòmics. Govern espanyol, fa uns pocs dies et sentíem tenir la poca vergonya de dir que eres el referent en la construcció de murs i en l'externalització de fronteres a Ceuta i Melilla. A la frontera sud d'Europa, allà on has fet quotidianitat de les devolucions en calent, de les amputacions i les mutilacions per les concertines. Un cop aquí, encara les negueu la ciutadania plena, restringint-les els drets civils i els drets més emancipadors, el dret al treball. Tot això d'acord amb les mateixes polítiques institucionals racistes, que les poden tancar en un CIE, en un centre d'internament d'estrangers, per acabar sent
expulsades en un vol de deportació. Els ajuntaments i la Generalitat són els responsables de garantir una acollida digna, que no ens assenyalin Madrid per tapar les seves pròpies mancances. A uns els veneu les armes i als altres ens voleu vendre la por. No la comprarem. No us la comprarem, perquè nosaltres som les que tenim memòria històrica. Som les que hem après a prendre consciència dels nostres privilegis i sabem el preu de quedar-se de mans plegades. Però sobretot, som persones. Som persones i, a diferència de vosaltres, som capaces d'empatitzar, de plorar, d'estimar i de rebel·lar-nos. Som la ciutadania i creiem que l'acció social pren sentit en l'acció col·lectiva. Per això ens organitzem en moviments socials, en caus, en associacions de veïns i veïnes. Prenem el compromís d'estar vigilants a totes les administracions, a que totes les administracions garanteixin els drets humans i la justícia social. Volem ser l'eina que extirpa el racisme, la xenofòbia, la islamofòbia, el feixisme dels carrers dels nostres pobles, barris i ciutats. Perquè estem convençudes que la diversitat és la nostra força i és la nostra major riquesa. Però nosaltres no som les protagonistes. Tinguem-ho clar, no som les protagonistes. O són els herois i les heroïnes que tossudament s'arrapen a la vida. Que les vulguem acollir no és l'important, sinó que puguin anar allà on elles desitgin. I també que entre totes preservem els drets de les moltes persones migrades i refugiades que ja són aquí avui. Per poder fer una casa plegades en situació d'igualtat. Perquè tots som una. Si deixem que us prengueu un sol dret a una de nosaltres, sabem que hi haurà un dia que ens els prendreu tots a totes. Així que mentre vosaltres aixequeu murs, nosaltres seguirem esbotzant-ne les portes. Mentre vosaltres seguiu cavant tombes, seguiu cavant fosses, nosaltres continuarem teixint ponts. Ens voleu més d'elles, ens voleu submises, però estarem aquí rebels. Obrim fronteres! Cap persona no és il·legal! Gràcies. Sense eufemismes i assenyalant els qui tenen les màximes responsabilitats. Toni Borrell, des d'una enrabiada al cor, sintetitza l'essència d'aquest concert. Continuem. Gràcies, Toni Borrell, per aquestes paraules. I us vull recordar que una manera de fer sentir la nostra veu és signar un manifest que tots heu trobat a la vostra cadira. D'aquí una estona, uns voluntaris passaran amb unes caixes, amb unes urnes, per poder deixar el manifest. I des de casa també podeu entrar dins la web casanostracasavostra.cat i signar. És molt senzill i és la nostra manera de fer sentir la nostra veu. Continuem amb el concert. Tot seguit pujarà a l'escenari un dels nostres artistes més internacionals, amb una música mestissa, d'arrel diversa, que ha donat la volta al món. I avui, amb la cançó que sentireu, fa un cant a les persones que diuen adéu al passat i que abracen el futur amb energia i amb molt d'optimisme. Amb tots nosaltres, Macaco. Barcelona, m'agradaria demanar-vos que us aixequeu tots, tothom amunt, tot el món en pie, por los refugiados, oye! Arriba, esas palmas! ¿Preparados?
aquí. Seguiremos. Si dicen perdido, seguimos buscando. Si dicen no llegas de puntillas, alcanzamos. Y sí, seguiremos. Si dicen caíste, yo digo me levanto. Si dicen dormidos, mejor soñando. Y entre unos y otros, ahí estás tú y tú. Somos los mismos, somos distintos, pero nos llaman multitud. Perdonen que no me levante cuando diga de frente y al paso. No somos tropas, no somos soldados, mejor gotas sobre olas flotando. ¡Arriba! Y sí, seguiremos. Todo el mundo con la mano levantada. ¡Arriba, Barcelona! Con la mano levantada, al pasado le digo adiós. Y el futuro que vendrá, dicen que pende de un hilo. Y el presente aquí contigo, mano a mano. Oye, mi hermano, disfruta el camino. Porque estamos cansados de tanta hipocresía de nuestros políticos. Vamos a saltar para que nos oigan. ¿Sí, Barcelona? ¿Preparados? ¡Arriba! Barcelona, muchísimas gracias. Que este concierto siga resonando y que realmente nuestros políticos, los nuestros políticos, facin los cambios que necesitan para cambiar esta situación. Muchísimas gracias. Macaco, que ha fet aixecar tot el Palau Sant Jordi, les 15.000 persones al seu clam de con la mano levantada. I tots demanant aquest crit polític, que és el que necessitem, la resposta política.
Continuem, doncs, amb el concert. L'actual crisi de refugiats a Europa té molt a veure, ho estem explicant, amb la guerra de Síria, que ha fet que milions de persones, com el Resol, hagin hagut de deixar casa seva. Però avui no volem oblidar les persones que sol·liciten refugi per altres motius. Al món hi ha molts altres països en conflicte. Països com Afganistan, països com Iraq o com Somàlia. Països on la violència i el crim s'ha generalitzat. Països on no es pot pensar ni es pot opinar amb llibertat. Hi ha moltes dones que han de fugir dels seus països només pel fet de ser dones, perquè les persegueixen, perquè són víctimes de matrimonis forçats, de tràfic de persones o de violència masclista. Hi ha persones també que necessiten refugi perquè els seus països no poden estimar lliurement. Persones trans, gais, lesbianes, bisexuals, intersexuals. Persones que poden acabar a la presó o amb pena de mort. Hi ha gent cada vegada més que ha de marxar de casa seva per efectes del canvi climàtic. I finalment hi ha milions de persones a tot el món que han de sortir dels seus països simplement perquè allà on viuen no hi ha futur, per les desigualtats, per la pobresa, per les extremes desigualtats. Per tot això, hi ha 290 milions de persones al món que es consideren migrants o refugiades, i cadascuna d'aquestes persones té una història de vida.